Espero que te mejores pronto, o no, de tu caída. Tuyo afectíssimo, Pere J. Li va bé. Perdó, estava escrivint en Cayetana. Catalans, catalanes, connectem en directe perquè us vull fer arribar el tercer i quart punt del programa electoral amb el qual vull presentar a presidir la Generalitat de Catalunya perquè aquest país l'hem d'aixecar entre tots que falta fa. El tercer punt anirà encaminat a decidir quina serà la capitalitat d'aquest país, que de fet ja ho he decidit. Deixarà de ser Barcelona, que la cosa no pinta gens bé, per passar a ser Sant Esteve de Serroures, aquest bonic poble de mar o muntanya, no sé, on hi posarem la taula de diàleg, així els nyordors no la trobaran i, per tant, no hi haurà diàleg. El quart punt parlarà dels Mossos d'Esquadra. Els Mossos deixaran de dur casc per dur barretina i deixaran de dur porres per dur panellets. Almenys que pareixi que són nostres. I per últim, m'agradaria anunciar una mesura excepcional per tal de superar aquesta crisi que tots patim. Catalans, catalanes, tothom que me segueixi i que me voti, per descomptat, tindrà una feina assegurada. I si més no, garantitzarem que totes les llars tinguin uns sous dignes. Jo ja he assegurat els sous de la meva família, que seran com aquests, de corral, gallina autèntica catalana, amb el qual aixecarem aquest país a base d'ous. Au!